Benvingut a Montmolins, al passeig de la Indústria, 50 de Berga. Som una papereria familiar, ja soc la quarta generació de paperers. I en el moment en què vaig decidir muntar la meva pròpia botiga, vaig pensar que m'agradaria que fossin amb alguns projectes personals, que no fos una papereria com una altra, no? Que poguessis trobar les coses una mica especials. Llavors, a través dels meus, ja tenia alguns contactes de la papereria del meu pare i vaig poder, doncs, a més amb algunes amistats, persones que tenen alguna afició, vaig trobar una manera de fer una papereria una mica diferent. El primer que m'agradaria que veiéssiu és que tenim material de regal, m'agrada molt el tema del regal, penso que la papereria és un lloc que quan hi entrem et venen moltes ganes de comprar-hi coses, de veure coses. A tots ens agrada entrar a una papereria i anar a comprar, no? Llavors, de totes aquestes opcions de regal, que n'hi ha moltes, n'hi ha una que és una mica especial. Hi ha algun altre lloc que ho tenen, però m'agrada molt. És unes llibretes que són fetes a mà per una família que són meravellosos, que treballen molt, molt bé, amb tot, a vegades és teixit, a vegades és paper italià, normalment, molt ben acabat, i que per regalar, o per un mateix, per escriure les coses que pensen, són magnífiques. Llavors, un d'aquests objectes de regal més especials és aquest d'aquí. Una altra opció que tenim també a la botiga, i d'un altre microprojecte que tenia amb una amiga meva, són els mandales petomaires. Sabeu que pintar mandales ens relaxa moltíssim, i una altra cosa que tenim, un petit defecte que tenim els berguedans, és que tot el dia estem parlant de la Patum. Ens encanta la Patum, és Nadal i parlem de Patum. Llavors, aquesta amiga meva, que és ha estudiat animació, il·lustre preciós, va fer uns mandales petomaires magnífics perquè serveixen per grans, per petits. Són 10 mandales diferents, però cadascun d'ells d'una dificultat. Llavors, n'hi ha que uns nens s'ho poden passar bé, i una persona gran que realment ha pintat mandales abans també pot trobar-ho molt interessant. Llavors, nosaltres sempre donem l'oportunitat, tenim una pàgina al Facebook que es diu Mandales Petomaires, i tothom qui n'ha pintat i vol les pot publicar allà. Llavors, tenim allà un seguit de recull de les mandales. Bé, continuem. Nosaltres aquí a la botiga també ens agrada a vegades seguir les xarxes socials, a l'Instagram, i últimament he trobat un personatge, o més aviat dues, no sé, diríem influencers, una és una il·lustradora, l'altra és més una influencer, que m'agraden moltíssim, no? I he començat a tenir alguns productes d'elles. Per exemple, tenim la de Moderna de Pueblo, que després veurem algunes agendes, i tenim també la Vecina Rubia, que agrada molt a les persones, també és molt maca la filosofia d'aquesta noia. Bé, continuem. Una de les coses que he heredat de Gràfiques Molins, que són els meus antecessors, és l'embalatge, però no l'embalatge, o sigui, la idea d'embalatge de regal. Com posar boniques les coses perquè un regal amb un bon paquet, que sigui maco, doncs jo penso que agrada encara molt més, no? I a partir d'aquesta obsessió que ve una mica de la nostra família, de tenir llaços especials, de tenir papers bonics, doncs hem anat adquirint un seguit de productes més moderns, potser que en els típics llaços d'abans, algunes targetetes, alguna cosa que són precioses, no? I entre aquestes coses tenim les bosses, que ara ja sabeu que els cactus s'han posat excessivament de moda, hi ha cactus a tot arreu, i entre aquestes bosses llavors també hi ha algunes etiquetes, coses precioses per poder fer que el vostre regal sigui més maco. Bé, ens agrada molt també el món dels nens. Els nens, sobretot quan reben un regal, s'ho passen bomba, no? Nosaltres tenim alguns productes ja des de ben acabats de néixer, i llibres. Penso que la lectura és una de les coses més importants pels nens, per la seva imaginació, i últimament un producte que agrada molt als berguedans, i hem parlat de la Patum, l'obsessió que tenim per la Patum, doncs aquestes samarretes que amb els nadons els queden precioses i que també són idea d'una noia de Berga i dissenyades per un noi d'aquí. Això tampoc és exclusiu meu, hi ha més la noia que les va idear, també en ven, però són una preciositat. Hi ha una altra cosa que potser no és gaire coneguda que tenim, però que també tenim, que són
la bisuteria. Tenim alguns productes, alguns italians, d'altres del Marroc, i n'hi ha també fets a casa nostra, per una noia que es diu Montse, que també treballa molt bé el tema de la bisuteria. I tenim una cosa que també he heredat dels meus avis, que és l'estilogràfica, que a vegades és un regal que és per tota la vida, és quasi bé com una joia, regales una estilogràfica bona i és un record per tota la vida. Bé, com que, tornant amb el tema de la Patum, una altra noia que també és coneguda meva, una col·lega amb la qual he fet un projecte, o hem fet juntes un projecte sobre la Patum. I tenim postals, tenim llibretes i tenim també tasses. Pensem ampliar una mica més. Els dissenys ja veieu molt macos, molt vistosos i que són diferents de tot el que s'ha fet fins ara a Berga per la Patum, perquè aquesta noia no és de Berga. Llavors ella hi ha donat una mica un aire que potser nosaltres, que tenim més sempre les imatges típiques de Patum, doncs ella li ha donat un aire una mica diferent. Bé, ara un tema que no té res a veure amb el regal, però que també treballem aquí, és una botiga familiar, per tant, toquem moltes tecles i una de les que toquem és el tema de la copisteria i la impremta. De la impremta a vegades la gent no hi pensa, però nosaltres també fem targetes, fem flyers, fulletons, cartells i el que treballem més al dia a dia, evidentment, és el tema de les fotocòpies, enquadernacions de tota mena, amb espiral, amb calent, amb guairo, totes les opcions, i tenim també plastificadora fins a A2, vull dir que és una plastificadora gran, per plastificar cartells, tot el que faci falta. Llavors, això, gràcies a l'experiència com a impressor del meu pare, doncs, jo puc oferir un servei bastant bo. Aquí podeu veure tot plegat, una mica les nostres eines, i si seguim una mica el recorregut a la botiga, veureu la part, a part dels papers, que evidentment també tenim tota mena de papers i cartolines, podreu veure també coses més naturals d'una papereria normal i corrent. Els bolígrafs, rotuladors, motxilles, a part tot el que es pot necessitar en una escola. Calculadores per comerços. Aquí tenim allò que us comentava de la Vecina Rubia i de la Moderna de Pueblo, les agendes pel 2019 que ja ens han arribat i ja estan a punt de començar-se a fer servir. I gairebé per acabar, un últim projecte que juntament amb un amic meu, que és ell de fet el que li agraden els còmics, el que en gaudeix, hem encetat tot just aquest juliol, que és tota una secció de còmic, tant còmic americà com europeu, però sobretot manga, perquè a nosaltres al berguedà ens agrada molt el manga. Llavors aquí podeu veure una miqueta les últimes novetats, tot el que han anat traient des del juliol i tenim intenció d'anar-ho ampliant. Tenim un servei que a nosaltres ens sembla important, que és el d'adaptar-nos al client, és a dir, nosaltres, clar, que vam de començar fa poc amb el tema del còmic, quan una persona ens demana per un còmic, el que sigui, li busquem, i a partir d'aquí, si ell vol, nosaltres ens apuntem que li interessa i cada vegada que surt una nova publicació l'avisem nosaltres que ja ha sortit i que si vol el pot venir a recollir. És el nou servei que oferim en aquests moments. I, per acabar, targetes de felicitació. Moltes vegades les persones, sobretot els dissabtes, em sembla que és el dia que se celebren més aniversaris, venen a buscar-nos aquest tipus de targetes. Tenim unes fetes a Figueres per un senyor també que ell les dissenya, ell les reparteix, ell les fa imprimir, i aquí les teniu ben modernes, de fet, és un senyor que té molt gust, i després també una cosa una mica més anglesa, això ve d'Anglaterra, és Santoro. Santoro és molt famós per la Nina Gorjos, que tothom la coneix, però fan d'altres coses, i una d'aquestes són aquestes postals en relleu, que són precioses. Fixeu-vos quins detalls per on han acabat de néixer, fins i tot per celebrar un casament. Doncs bé, moltes gràcies per haver vingut a veure'ns i ara ja us despedim amb molta il·lusió. Esperem que torneu aviat.